de l'assaig privat de dimarts a l'exposició pública a la plaça Vella de diumenge. La tradicional sortida d'ofici de la Festa Major ha posat a prova novament les aptituds d'ensaires de regidors i regidores que actualment conformen el consistori municipal. El torn els ha arribat, però, després dels pilars de 5 d'obertura a càrrec de Minyons i Castellers. La Blau Turquesa, precisament, ha estat la colla encarregada de portar el panó de la ciutat amb motiu del seu 40è aniversari. Nervis especialment entre les regidores Patricia Reche i Àfrica Serena, que s'han estrenat en el ball de plaça. D'entre la resta de 27 membres de la corporació municipal, el més veterà continua sent l'alcalde Jordi Ballart, que ha participat per 16a vegada en el tradicional ball. El segueixen els socialistes Alfredo Vega i Amadeu Aguado. Cada parella de ball, amb membres de l'Ajuntament i de l'Esbart Agarenc, han ofert finalment l'esperat ball de plaça d'autoritats, rebut a plaça entre aplaudiments i xiulets. Dansaires de l'Esbart Agarenc, ja sense regidors ni regidores, han ofert la resta de balls tradicionals de la jornada per donar pas a la participació dels nans i capgrossos. Ha estat el moment de veure Jordi Ballart formant parella amb el capgross de l'Ildami, que s'ha estrenat així després de la descoberta de divendres. L'acte ha continuat amb els bastoners de Terrassa, Drac de Terrassa i els geganters de Terrassa. La tradicional sortida d'ofici ha conclòs amb l'Àliga de Terrassa, que enguany ha dedicat el ball de Festa Major al Lluquet i al Jeremies, figures dels pastorets. Tot plegat s'ha pogut seguir en directe per Canal Terrassa dins la programació especial per Festa Major de la Televisió Municipal. Sí, jo crec que és una...